Front comú de les comarques de la Ribera d'Ebre, Terra Alta i Priorat per defensar la malmesa línia R15, únic enllaç ferroviari d'aquests territoris amb Reus i Barcelona. Alcaldes i presidents comarcals es van reunir dijous al Parlament amb el conseller de Territori, Josep Rull, per tractar la problemàtica. La situació és tan compromesa que fins i tot estem que es pugui eliminar el servei. Cada vegada el ser menys fiable l'utilitza menys gent i utilitzar la menys gent, la por que tenim és que es converteixi en una línia només de, de mercaderies i secundària. En això hi ha hagut el compromís que s'està per a treballar per a, per a que això no passi i que ens han assegurat que, que no, que, que com a vertebrador i dinamitzador del territori això no pot passar. Garantida la continuïtat, el que ara cal és fer inversions. Estudis de la Generalitat i Adif xifren la millora bàsica d'infraestructures en 23 milions d'euros. Són 23 milions d'euros d'una inversió immediata encaminada tan sols a garantir la fiabilitat, la fiabilitat de la, de la via entre el tram doncs, de Falló fins a, fins a Reus, que garantir la fiabilitat també a l'hora comporta garantir el compliment d'horaris i de més. No? Per tant, això és una inversió mínima. No hi ha contracte programa assignat, així que caldrà seguir esperant a unes inversions que haurien de poder garantir, com a mínim, millorar la fiabilitat d'uns trens en més de la meitat dels casos arriben en retard. Feia anys que s'e lluitava per aspirar al 90% de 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 puntualitat dels trens estem en un 45%. Estem cansats que aquest territori sigui el territori de velocitat lenta temporal, que és el que està és la terminologia que utilitza Adif i Renfe, no? Eh aquesta velocitat lenta acaba produint una circumstància paradoxal que és que el territori econòmicament i socialment acaba sent un territori lent en velocitat i això no ho podem admetre de cap de les maneres. Estem cansats de ser eh eh ciutadans, en aquest, en aquest cas, potser ni de tercera. Els representants comarcals creuen que és bàsic seguir enfortint el front comú perquè s'escoltin les seues peticions. Avui per avui estem patint una mancança en la Nacional 420 i la R15, la, la línia de tren, la qual cosa hem de fer front comú per reivindicar-ho. La veritat és que sortim de la reunió molt satisfets perquè el conseller s'ha afegit en aquest front comú que hem de fer per reivindicar una realitat i una obvietat que està patint la gent del territori. El priorat també suma esforços. Tot tiro formar forma part de les Terres de l'Ebre, per la tipologia de comarca compartim molts problemes i molts serveis i moltes realitats juntament amb la, amb la Ribera i la Terra Alta. Aquest només és un exemple de, de, la, de, la, de les col·laboracions que, que tenim, que hem, que hem tingut durant molts anys i que hem de continuar i ben aviat plantejaran noves demandes conjuntes relacionades amb temes com salut o la mancomunació de serveis.